Terrassa acollirà la propera setmana les jornades de teatre i municipi. Els dies 3 i 4 de desembre, al Teatre Alegria, nombrosos experts d'arreu del país faran una reflexió sobre els espais teatrals als municipis de Catalunya. És una mostra molt clara de la vitalitat cultural que des de fa molts anys té la, la ciutat de Terrassa i també de fet doncs és el resultat de la feina de molts anys, de l'esforç de, de molts professionals, de, també de l'administració, de moltes persones que han fet de Terrassa, en els últims anys, un motor molt clar a nivell cultural. L'Institut del Teatre ha volgut aprofitar els actes de commemoració del seu centenari per ajudar a plantejar una anàlisi al voltant dels teatres municipals, la seva funció en la societat, el seu funcionament i els serveis a oferir. I ho ha fet de la mà de l'Oficina de Difusió Artística de la Diputació de Barcelona. És fonamental Eh, partir del que es té, del que ha estat possible en el passat immediat eh, i, i orientar-se cap a un futur que sabem que serà diferent, eh, que serà, que, que, en el que no seran possibles coses que han estat possibles en el passat, eh, però en què depèn del nostre enginy que moltes coses puguin eh, continuar en un règim nou i sostenible. El debat s'articularà en tres sessions centrades en temàtiques diferents. A més, el dia 4 a la tarda tindrà lloc el Fòrum del Sistema Públic d'Equipaments Escènics i Musicals de Catalunya, aquesta trobada tècnica organitzada pel Departament de Cultura de la Generalitat vol arribar a conclusions aplicables a curt termini. Ens satisfà especialment aquesta coincidència, eh, motiu també d'aquest centenari, d'aquestes jornades per poder, doncs, entre tots, treballar conjuntament per aquest objectiu comú que és l'excel·lència en la programació, en la gestió, en la dinamització dels equipaments públics que són la columna vertebral de l'oferta escènica musical d'aquest país. Les jornades de teatre i municipi, que ja han rebut més de 250 inscripcions, comptaran amb 3 conferenciants, 13 ponents i 30 convidats d'una fila zero formada per agents significatius del sector.